El curs escolar a Inca començarà amb absoluta normalitat, el manco pel que fa a les instal·lacions de les diferents escoles públiques. S'inicia el curs escolar, inicialment nosaltres tenim la previsió que tot serà normal, serà un inici del manco en aquest centre, en tota normalitat, amb un augment molt considerable d'alumnat. Estem parlant quasi d'uns cinquè curs que començarem i estem parlant ja que xerran de 380-400 alumnes. Això serà possible gràcies al dispositiu especial que ha muntat l'Ajuntament d'Inca per posar a punts els tres centres del municipi, Ponent, Llevant i Miquel Duran i Saurina. Hem estat durant aquestes dues setmanes intentant posar a punt les diferents demandes i necessitats que tenen els centres públics i la veritat és que avui doncs, podem dir amb satisfacció que està tot a punt per iniciar el nou curs escolar i evidentment hem volgut celebrar aquesta trobada en el mitjà de comunicació en aquest centre, Miquel Duran i Saurina, que començarà el seu quinte curs escolar perquè va ser un centre que per nosaltres va ser una demanda social important per Inca i la seva comarca, però que va néixer amb una sèrie de problemàtiques i que evidentment doncs, s'aconsegueix s'ha volcat a intentar solucionar. El centre on s'està duent a terme la intervenció més destacada és el Miquel Duran, on el govern està enllestint la col·locació de les cobertes al pati superior del centre. Que avui aquí estem pues, fent una obra d'una licitació de quasi 90.000 euros, per tant, és una inversió bastant important en els dies que correm i que solventarà d'una vegada per totes el problema inicial que tenia aquest centre d'aquestes goteres i estem a un raconet, com podeu veure, doncs bastant acertat en el qual els al·lars doncs, tindran un pati interior i podran gaudir d'ell. A més d'aquesta reforma, també s'han fet tasques de millora al bany del Col·legi Llevant i s'està reparant la voravia del pati del Col·legi de Ponent.